Estimats amics, l'Acadèmia Nacional de Gastronomia i Nutrició us ha preparat aquesta Setmana Santa una mona especial d'aquelles antigues com es feien abans, ja que avui per fer-la de xocolata és una mica diferent. Llavors, la meva filla Núria us acaba de preparar-ne una que disfrutareu molt veient la presentació. Bona Pasqua! Hola amics, com esteu? Desitjo que dintre de tot bé i ben optimistes. Vinga, avui l'Acadèmia Catalana de Gastronomia m'ha demanat que preparem una recepta tradicional i jo us he volgut preparar la mona de Pasqua. La mona de Pasqua, direu, oh, no és de xocolata, no és la típica mona que tenim vista a les pastisseries. Doncs no, és la mona tradicional antiga a l'estil d'un brioix, però una miqueta diferent. Us ho explico. Molt fàcil. Doncs bé, aquesta mona no deixa de ser una tradició molt antiga, data del segle XV, i és veritat que ells no preparaven com ho fem avui en dia, perquè hi ha un munt d'ingredients dels quals no en tenien. Llavors hem fet com una versió una miqueta adaptada també als nostres gustos de consum. Tot el que utilitzarem ho teniu a casa, són coses molt senzilles, és com un brioix en realitat aromatitzat, amb sobretot llimona, taronja, anís verd i anís estrellat. La resta i més tradicional, més important, són els ous. Els ous, he utilitzat uns ous de primera posta perquè són ous petitets i queden millor dintre del que és la mona, i són ous prèviament cuits, ous durs. Cada ou simbolitza els anys que tenia el fillol. Bé, doncs, posem-nos ja amb els ingredients. No patiu que són coses que tots tenim a casa. Per començar, i el més important, els ous de Pasqua. Són uns ous de primera posta, són més petitets i els he triat perquè, a part que són els millors ous, al ser d'aquest tamany podeu posar-los, us quedarà més maca la mona. I els ous se'n posen tants com edat tingui el fillol a qui li aneu a oferir. Després, 3 llemes. Veieu 3 ous, però són les llemes. Farina de força, entre 350 i 400 grams, depèn de la força de farina. Sucre en gra, una llimona, una taronja, sol la pell, la ratllarem. Anís verd, una llema barrejada amb una miqueta de llet per pintar al final de tot, un polsim de sal, la mantega, el llevat de forner, molt important, i la llet. Bé, doncs, comencem per precalentar una miqueta el forn. Jo tinc un forn no gaire sofisticat, però per sort té aire. Ho farem amb aire i el posarem a 100 graus. Una estona, res, 5 minuts. De seguida el tornarem a apagar i això sol és per tenir el forn una miqueta temperadet per quan vulguem fer pujar el brioix i anem més ràpid a poder-lo elaborar. Bé, doncs ja tenim la llet a uns 40 graus, res, la temperatura una miqueta més alta que la corporal. Tirem una miqueta a dintre del llevat i ens ajudem per anar-ho desfent. Costa una mica al principi, és com una pastelina una mica dura, però a poc, ja veieu, es va desfent. És molt important això. Bé, doncs tirem el sucre, un polsim de sal, l'anís verd, també hi podeu posar anís estrellat molt. Jo no en tenia i molta gent a casa no en té, per això l'he posat aquest. Llavors la llimona, molt important. Quan rapeu la llimona, mai rapeu lo blanc, sol lo groc, perquè lo blanc té un gustet així una miqueta amargant. I a lo groc és on hi ha els olis essencials i tots els aromes, d'acord? No fa falta que li poseu tota la llimona, perquè per la quantitat que anem a fer, tota una llimona seria massa invasiu. La taronja el mateix. La taronja en posarem una miqueta menys, perquè el gust de la taronja és bastant més potent i si no aniria per sobre de la resta d'aromatitzants. Perfecte. Afegim la mantega. És una mantega que jo ja he tret fa una estona de la nevera perquè no estigui freda. I ho posem a la màquina.
Sí, una màquina. Aquesta màquina la tinc des que era petita. Me la va portar el meu pare quan aquí no n'hi havia i em va fer molta il·lusió. No cal que tingueu aquesta màquina ni cap màquina especial, ho podeu fer amb tot això. Amb un bol ho poseu tot a dintre i ho remeneu amb les mans. Però bueno, si teniu qualsevol robot, un mini pimer que tingui varilles o una altra maquineta que esteu acostumats per amassar coses de pastisseria, doncs anireu més de pressa. Bé, doncs com podeu veure, comencem a batre tots els ingredients que hem posat dintre del bol. I de seguida incorporem les llemes, una a una. I després la llet amb el llevat. Ara ve el moment de la farina. La farina, com ja us he explicat, ha de ser de força i jo mai la tiro de cop. Mai la tiro de cop perquè depèn del tamany dels ous, de com està la temperatura de tot, n'admet més o menys. Per tant, és millor tirar-ne una part important de cop i la resta l'anirem afegint gradualment. Veieu? Ja va agafant una textura molt elàstica de moment, però agafa. Anem incorporant més farina. Esperem que la torni a agafar. Així anem veient la textura. Una mica més. Arribats a aquest punt us recomano que pareu la màquina i mireu a veure com està. Com veieu, he tret ja la massa de dintre la màquina. Encara té un punt d'elasticitat, però ja ho he fet expressament perquè veieu com l'acabo d'amassar. Agafa encara una miqueta més de farina i l'incorporo una miqueta més d'aire. Això és el que hauríem fet si no tinguéssim màquina, ho hauríem fet tot aquí al mig amb un bol, després ho hauríem tirat aquí i l'hauríem anat treballant així, a mà. Va, doncs ja la tenim, formem una bola. Posem una goteta d'oli en un recipient, embadurnem bé, agafem la bola i la posem a dintre. Vinga, agafem el paper film, si no tenim paper film, un drap humit i tapem el recipient ben tapat. Que no entri aire. Seguidament, aquest forn ara ja estava tebi i que havíem precalentat, posem a dintre i tanquem. Molt bé, doncs ja ho hem tret del forn, ha crescut la massa, ho hem tingut 45 minuts. Ara ho agafem, ho traiem i fem com un dònut. I el posarem aquí a sobre d'una base
de pastís desmotllable que jo li he retallat una mica de paper sulfuritzat perquè no se'ns agafi. Teniu en compte que això no quedarà mai perfecte perquè és una massa de brioix en realitat i té molta tendència a créixer una mica per on ell vol. Per tant, jo el que he fet ha sigut inventar-me, perquè creixerà una mica cap a dintre, val? M'he inventat posar-li un motllo aquí foradat i una mica de paper perquè quan es reculli ens quedi sempre obert. Per últim, el que fem és pintar-lo tot ell amb aquesta solució que havia preparat al principi amb oli, amb ou i llet, amb llema d'ou i llet. Ben pintadet. I llavors agafem els ous. D'aquí que els ous no siguin molt grossos, que siguin petits, perquè no siguin més grossos que el tortell, que la mona, li dic tortell per la forma que té, i els clavem. Un cop els tenim clavats, el que fem és que també els pintem. Molta gent li afegeix que si sucre granulat, que si sucre glaç, li podeu pintar els ous de colors, podeu fer 40.000 versions. A mi m'agrada així, molt natural. I li posaré el motllo, igualment, per si també surt pels costats, que quedi tot ell més rodonet. Això no es fa servir en pastisseria. Normalment els pastissers que en saben 10.000 vegades més que jo, que sóc una aficionada amb aquest tema, el que fan és fer-ho a mà, ho posen i avall va. El que passa que jo ho vull fer així perquè segurament a casa teniu aquesta mena de motllo i us serà més fàcil. Molt bé, doncs, ja ho tenim. Tenim el forn ara precalentat a 170 graus. Posem la mona capins amb aire i ho deixem 20. Vinga, doncs, ja ho tenim això. Veieu? Ben bé ens ha quedat, Jo li he tret el motllo perquè a mi no em cal. Però vosaltres, si voleu amb aquell motllo que li havia posat, cap problema. Doncs aquest és la mona de Pasqua que feien a casa la meva àvia, al Vendrell. Bé, doncs, ja tenim la mona acabada. Que aprofiti!